Bon dia. Me'n vaig d'excursió amb l'esplai a la muntanya, al costat de Ribes de Freser. Acabem d'arribar. Un trajecte amb moltes turbulències, però exitós. Primer dia, plovent, podeu veure les taques. Acabarem malament. Estem sortint de Ribes de Freser. Estem caminant. Ei, saludeu! Sí, està plovent ara mateix. Ens han presentat el tema del cap de setmana, que és Duro Supervivientes. Us deixo el paisatge, que el disfruteu, el riu. Se li ha ficat el llenços a la mà. Què opines sobre la intel·ligència humana d'aquestes persones? Atenció, perquè pensem, no estem segurs, però creiem que aquest és el poble. Quilòmetre 3. Però no ho tapis. De quants? De 5. Efectivament, aquell poble que veiem a la llunyania ha esdevingut ser aquest poble. Bruguera. Estem a punt d'arribar. Ja hem arribat a l'hotel. Estem a l'habitació. L'habitació ens... Clavarem aquesta taula i aquest patambó, casa que aspirem, aquí només dos caves, Què ha passat aquestes últimes 2 hores? Bueno, vosaltres heu dormit mentre jo estudiava. Tu fas llançament de pèrtiga? La pèrtiga no es llença, es salta. No, com he dit, doncs llançament de... Javelina. De javelina, mira. Llançament de pèrtiga. Ah, perquè... Estem fent una activitat amb els ous, que consisteix en posar-te l'ou aquí. Tot el frit que et pugui donar. Pausa musical. Que guapa. Ens envies un petó, no? Oh. Hem portat una merda de gat des de Barcelona. Doncs ja hem acabat l'activitat de tarda i ara anirem a fer el sopar. Ah, l'anem a fer? Sí. Però jo em pensava que les excursions de l'esplai al sopar es portava a fer. Som especials. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along. Què estàs fent? Recollint lots, Per què? per deixar-los sense. Ah, vale. Terror. Sí, arròs més de terror. Estem fent un joc de por. Va, ara us fareu una mostra sobre com és. Ens fiquem en formació. Veieu? La formació. No, això és una cosa mai viscuda, vull dir, mai ningú havia gravat un joc de por. Tinc molta por. Però què passa? Que aquí posa Esplai i Espurna. Van venir abans que nosaltres. Van venir abans que nosaltres. Està nevant! Mireu, mireu. Mireu aquest. Que maco. I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be. Hem de recollir les motxilles i ens n'anem de Cal Nuri. Adéu. A veure, explicacions, sisplau. Demano explicacions. Doncs que aquestes coses
you like they used to. You're never going out of style. Ooh, pretty baby, this world might have gone crazy. The way you save me, who could blame me when I just wanna make you smile? I wanna throw you like Michael, I wanna kiss you like Prince. Let's get it on like Marvin Gaye, like Hathaway. Write a song for you like this. You're over my head, I'm out of my mind, thinking I was born in the wrong time. One of a kind, living in a world gone plastic. Baby, you're so classic. Baby, you're so classic. Baby, you're so classic. Oh, a dozen roses, anything for you to notice. All the way to serenade you, doing it's not your style. I'ma pick you up in a Cadillac like a gentleman, bring it glamour back, keep it real to real in the way I feel. I could walk you down the aisle. I wanna throw you like Michael, I wanna kiss you like Prince. Let's get it on like Marvin Gaye, like Hathaway. Write a song for you like this.